gran ràpel per arribar al peu de via de l'Avenue Chez Democles, aquí al Quim. Ahí, tira fer un moment i t'ajuntes mans. No, és bo, Ahí, així, aquí una regleta. Continua. Travessia de 6C com a Riglos. L'ambient total. Vinga, els bolos. Yeah! Vinga, cap amunt! Reunió dins la cova, penúltim llarg, festival de bolillos. És veritat, s'assembla una mica a Montserrat. Aquí. I allà baix de tot, hi ha les calanques de Cassís. Una mica de vent, molts bolos, molts flanquetxos i molt pati. Hòstia, s'ha parat això? Què passa ara? Va. Sí, sortint de l'última reunió. Una mica de pati, Aquí. Això és un pas de niu. Bé? Guai, Quim. Aquí. C'est fini. Bueno, està guai, la roca una mica així rostollet, però xula. Ara acabem d'escalar i recuperem la moto que la teníem amagadeta aquí. Amb el rotllo aquest de que peten cotxes, doncs tot ben amagat.